Això... Uepa. Núria, mira si la màquina està funcionant. No, 13, a veure... 14, 15, sí. Està funcionant. Allí abajo casi ya no dará el sol. Yo no me volia baixar de nit, pero esperarme aquí 2 horas, o sea, me da igual esperarme ahora 1 hora para que sea de eso que esperarme 2. Això ho farem, esto lo vamos a hacer. Paramos ahora en el bosque, miramos a ver si está muy bien, igual nos quedamos 1 hora o 2, pero yo no creo. Uepa. Això està preciós. Baixant separats. Li he preguntat al David quan estava a la furgó i m'ha dit que no tenia la meva.
¡Uajaja! ¡Yahoo! ¡Yajaja! ¡Yuhu! ¡Oh! Sí, sí, la he salvado. Sí, sí.
Hòstia, que xulo. Estan allà baix. Estan allà baix. David, el pont està molt lluny d'aquí? Sí. Es veu que hi ha un pont de fusta per passar el riu. No, està molt lluny. Jo ho he fet a l'estiu, està bastant lluny. Sí? Aquí, sí. A més, cap allà a la vall hi ha un, però passat el segon refugi. I caminant una hora. I potser per aquí hi ha un.
Hòstia, aquí hi ha riu. Hòstia! Ojo! Atenció! Atenció! Cuidado, agujero. No sé por qué hacemos esto. Ya somos. George, ¿por allí es más estrecho? Hombre, no, ahora. ¿Qué pasa? És el pas bo, perquè hem de remuntar aquí dalt. Cuidado el cap, cuidado el cap. Ha sido l'amargor. Ha sido el que ha passat. Es tracta d'equilibri. Sí, ràpid. Pues amb els esquís. Albert, la motxilla què? Jo. Aquest hi ha colat una vegada. Aquests no. Ah, sí, Sí, eren sí. aquests. Tell. Sí, llença'ls. Hòstia! A propòsit no ho faig. Cuidado que aquests no pesen,
Espera, tú. Aquí, no, aquí. Mira, es física la primera esto. Pesa sí, home, sí. 65. Pesa 8 vegades més que un 90. Vaya monito estàs fent. Melón. ¿Dónde mierda? ¿Pero qué lo haces desde aquí? ¿Cómo que es que te voy a llevar una mano? Bueno, si está muy buena. Si está muy buena, igual la aprovechamos todos. Ah, ya veo. Vas-y, mon ami. Magnifique. Super bien. Allez, l'autre. Allez, mon ami, tu peux le faire. Vas-y. Tu y arrives. Champion du monde. Bueno, ya, no corráis tanto. Ni ostras, ni vino. Sí, Bueno, y tingues las peinas. Y ahora formamos por el camino, ahora. Oye, això. Oye, si encara m'ho penso, de veritat. Oh, però ha sigut un rotllo! Està gravant ara encara. I tant. Però s'ha gravat tot el... I ha gravat tot. Continu. S'ha gravat tot el... Tot. Ningú. Dos traces. Home, estava neta, només havíem deixat Estava pel lloc. impressionant, sí. Impressionant. Bueno, aquí ja s'ha de dir. Àlex. Otra saga. Ahora. Otra que era norte. Josh. Tio, què passa? Tu ets d'una altra tribu. Aquest de la seva. Bien guapo, Hòstia! Espectacular, De lujo, Fantàstic, fantàstic. La primera vez estava així. Sí, la segunda vez estava així.